I si algun dia aterrés per Barcelona, perquè és d'aquí, el que passa és que, esclar, el tenim a Madrid, pràcticament concentrat tota la setmana, l'Andrés, i ens expliqués alguna cosa, suposo que tindrà alguna clàusula que ho impedirà, però... Nosaltres intentarem. Intentarem. Llorenç González, fort aplaudiment. Llorenç, benvingut, un plaer. Gràcies. Andrés, de Gran Hotel. Sí. Som grans fans. Que bé, que bé. Sí. Tu esperaves tot això? La veritat és que no. Nosaltres sabíem que estàvem fent un producte... Bueno, jo en realitat és la segona sèrie que faig a televisió. O tu has fet vent del pla. He fet vent del pla, però vaig tenir vaig estar 2 temporades, el personatge no tenia la mateixa, diguéssim, la mateixa envergadura dramàtica, però, home, està molt cuidada, això sí. I és una sèrie d'època. A més, que a més vesteix molt. Que no acaba de ser, perquè ho és tot. És un thriller, és d'intriga, però també és una comèdia romàntica. Juraria que té coses de molts gèneres, no? Sí, barreja moltes coses. Suposo que això és la que la fa d'atractiva, imagino. A tu t'agrada més per la intriga, o t'agrada més pel romanticisme, o t'agrada més per l'època? A mi m'agrada molt per l'època, moltíssim, perquè el fet de portar aquests trajes ja et fa actuar d'una manera. No és el mateix portar un frac que no portar-lo. I per la part d'intriga també m'atrapa bastant. El que passa és que ha de ser, sobretot per les noies, bastant difícil vestir-se i desvestir-se, no? Sí, t'asseguro que els hi costa acostumar-se al corsé, els hi costa. Aquí ahir reivindicava Víctor Amela, que diu que li encanta veure les dones en corsé. Tu ets de la mateixa opinió? Home, a mi en realitat m'agrada veure-les sense corsé i sense res, però bueno. Sí, però és veritat que el corsé dona un porte i una manera que està molt bé, és molt elegant. Però no passa en calor? Sí. Però mira, t'he de dir que els nostres platós estan al costat dels del Barco. Ah, sí? Sí. I llavors a l'estiu, quan vam començar, perquè vam començar a gravar al juliol, clar, ells van amb pantalons curts, amb samarreta curta, i nosaltres anàvem amb tot això i passàvem una calor horrorosa. Ara la cosa ha canviat, no? Perquè ja fa més fred. I no us infiltreu per veure què passa al Barco, si finalment el capità s'ho farà amb la Júlia? Nosaltres sempre teníem la conya de que tota la gent que vagi morint al Gran Hotel que algun dia aparegui pel mar flotant al Barco. No, en aquest cas estem parlant de sets diferents, però nosaltres tenim la teoria que hi ha un bosc a Madrid, que no sé on ha de ser, que és el bosc on coincideixen totes les sèries. Estaria bé, estaria bé. No, però és que jo crec que és de debò. Ah, és de debò. Jo crec que és de debò. Imagino que no hi ha tants llocs per fer exteriors. Ah, no, això segur, I que suposo que els de l'Internado, quan necessiten un bosc, van allà, els d'Hispània també van allà, els de Tierra de Lobos crec que van al mateix bosc. I que algun dia es creuaran. Bueno, home, estaria bé, és una bona idea. El propietari de la zona s'està forrant, per això. L'hotel, juraria que l'hotel autèntic és el de Santander, no? Sí, és el Palacio de la Madalena de Santander. Tot el que es veu paret per fora de l'hotel és Palacio de la Madalena. El que passa és que vosaltres hi aneu poc a l'hotel real. Sí, més o menys anem una vegada, una setmana cada mes, més o menys. I la resta és plató? La resta és tot plató, sí. I perquè la gent entengui el que costa fer un capítol dels que veiem nosaltres d'un dimarts, en temps real, quantes hores són o quants dies són? Nosaltres més o menys estem gravant un capítol cada 15-16 dies. Imagina't, déu-n'hi-do. Sí, realment és una mica desesperant, perquè tu acabes tot el dia de rodada, de 8 del matí a 6 de la tarda, i en realitat de capítol real tens 2 minuts gravats. Que dius, ostres, és poquet. Aleshores, això vol dir que hi ha un pressupost bastant important. 16 dies... Home, se'ls han deixat, sí. Se'ls han deixat. Se'ls han gastat, suposo. I vosaltres, tots els actors, veieu totes les escenes? No. No, O sigui que tu ja tu quan el dimarts et poses davant la tele hi ha coses que no les has vist. No, o sigui, les he llegit, però no les has vist. No les he vist, i és molt divertit. Clar, a més, jo, per exemple, tota la trama més dels senyors, que sí, el Marquès de Vergara, Sofia Alarcón, totes aquestes, clar, jo les he llegit, però pràcticament no hi soc, i és molt divertit veure-les. Un cop les has llegit, veure-les en pantalla és molt divertit. La gent, imagino que t'insisteix molt pel carrer ara, no? Bueno, no et pensis. Familiars... Sí, familiars, sí. Imagino que tots voldran saber alguna cosa de la sèrie, que no podràs explicar, però que et forçaran. Tu realment saps com acaba només la primera temporada? Sí, jo sé fins al capítol 9. És a dir, en queden 2. El que sí que puc avançar és que es descobreixen coses i alguna que altra sorpresa. Però l'assassino, no? L'assassí el descobrirem aquesta temporada? Serà viadet. Nosaltres tenim la teoria que un dels assassins podria ser tu. O sigui que l'assassí podria ser tu. Està bé.
amb aquesta cara que tinc. No, és que ell... De bon nen. Moment. El paper de l'Andrés és d'un home aparentment molt innocent. Sí. Sí. Aparentment un pèl tímid, Sí. que es posa nerviós davant de segons quines situacions. Bueno, clar, és que hem de pensar que aquest pobre Andrés ha viscut tota la vida allà, ha crescut allà, i ell ha crescut amb aquestes coses, no? El que està bé i el que està malament doncs et poden fer fora de la feina. I llavors ell és poruc i de cop i volta es troba amb aquest altre que ha viscut tant que el fica en 1001 problemes. El que passa és que tu vas dir una vegada que tots poden ser els assassins. Tots. I això t'inclou també a tu. Sí. O sigui, no forçosament la persona que té pinta de ser dolenta ha de ser finalment l'assassí. No. Jo crec que el més fantàstic és que la gent faci teories, està molt bé. I a més, pot ser que en comptes d'un home fos una dona? Podria ser. Perquè és que, clar, hem donat sempre per suposat que és un home. Ah, això no sé, això és la vostra teoria, jo no sé. Sí. Tu segueixes les travesses que fa la gent per internet i els fòrums que hi ha i les teories? Això ho segueixes? Ho segueixo gràcies a que amics m'ho diuen i escolta, que es comenta. Jo, per exemple, no tinc Twitter, però sí que tinc un amic que ho segueix i està ficat i llavors em diu tot el que es comenta i està bé, això fa que la sèrie se'n parli, que la gent estigui interessada. Però tu ens has dit, per no perdre el fil, que al capítol 9 com a mínim passarà alguna cosa important, Sí. o sigui, no acabarà la primera temporada d'una manera tranquil·la, No. passarà un esdeveniment important. Sí. Estem a punt de descobrir l'assassí, has dit que no trigarem molt a descobrir l'assassí, no trigarem però molt. interpreto aleshores que hi haurà més intriga a banda de l'assassí. O sigui que s'embolicaran molt les trames. Amb tantes trames que hi ha, sí, hi ha molta cosa on remenar. I també hi ha molta bufetada i alguna també la repell. Sí. No puede despedirla. ¿Qué va a hacer ahora? Eso tendría que habérselo preguntado ella antes de dejarse subir la falda por cualquiera. Belén no es así. Conozco bien a ese tipo de mujeres. Hijo, eres muy bueno. Y la gente como ella se aprovecha. Es una doncella, soltera y embarazada de no se sabe quién. No hay nada más que decir. ¿Y si apareciese el padre? Pero si ni siquiera sabe de quién es, hijo, por favor. El niño es mío. Aquesta bufetada va sonar bastant. Com la vas rebre? Doncs és curiós perquè és de les primeres coses que vaig gravar amb la Concha Velasco. O sigui, imagina't començar així. Sí? Sí. O sigui, de les primeres escenes De va les ser la primeres bufetada. seqüències que vaig gravar amb ella i, a més, va ser molt divertit perquè la vam gravar 7 vegades, o sigui que... Sí? Sí. Però la cara, o sigui, pica? Sí, que pica, sí que pica. Però si la repeteixes 7 vegades, per què és? Perquè el director considera que no és prou forta? No, és prou primer contundent? perquè hi ha unes quantes vegades del plano meu, després el plano seu i després un plano seqüència, per tant, unes 7 vegades. I va ser molt divertit perquè ella mateixa em va dir, diu, bueno, perdona, tal, no, espero que no te haga daño, i em va dir, esto lo podrás poner en tus memorias. Em va dir ella, que em va semblar molt graciós. I és evident, el primer que vaig fer va ser, hoy he grabado una secuencia con Concha Velasco y me ha dado 7 hostias. Però és habitual demanar perdó quan algú ha de donar-li una bufetada a un altre? Sí, home, sí. Jo conec altres mètodes, que és que hi ha gent que et demana que li donis a ell primer, no? I tu li dones i llavors la que et dona ell te l'està tornant. Sí? Està bé, és un bon mètode. El que passa és que no em vaig atrevir amb la Concha Velasco. Però això passa, amb els actors passa. N'hi ha hagut de més fortes encara. No se lo va a creer, madre, pero Eugenio estaba a punto de disparar. ¿Pero qué hace, madre? A mi aquesta particularment em sembla insuperable. Us puc revelar perquè no una és cosa? una bufetada, és un... Us puc revelar una cosa d'aquesta bufetada? És una mentida com una catedral. Sí? Sí. És un engany de càmera. Doncs està molt ben fet. Està molt ben fet, Està molt ben fet. Però va ser... Bueno, van descobrir que també podien donar-les així sense que fos de veritat. Llàstima que ho van descobrir després de que Va rebre tu la primera, no? Però sí, a més va venir l'Eloi Azorín i em va dir, oye, que sepas que no hace falta que te den la hòstia. I dic, sí, buenas horas. Ha arribat ara el tema, però és igual, tu pots posar el currículum. Sí, exacte. Sí. També hi ha un tema que ens preocupa molt a nosaltres aquí a l'Arocitis i és que darrerament s'ha posat de moda també a Gran Hotel el coitus interruptus. Yo solo quería valerme por mí misma. No necesitar a nadie para cuidar de mi hijo Andrés. Pero no pude hacerlo. No pude por ti porque eres muy importante. Això us passa per anar tan vestits Sí. i per no ser una mica més decidits. Exacte. Amb el que li costa a aquest pobre noi
posar-se així i l'han d'interrompre. Ara, t'has adonat que darrerament passa molt a les sèries? Que sempre hi ha algú que entra Sense avisar. Sense avisar, sense picar la porta, i que no sé per què acaba sempre per fotre'ns les escenes que estem esperant. No m'hi havia fixat. És que aquí hi havia la teoria de que és un malparit que no deixa mai acabar l'escena. El personatge del Jon? No, el guionista. El guionista. Per deixar-nos a nosaltres amb els quars. Potser està traspassant coses de la vida privada. Però aquí tu has d'anar molt calent, perquè el teu personatge amb les dones no ha tingut massa experiència, per no dir que no n'ha tingut cap. Poqueta. Sí, poca. I tu vas com una moto aquí a la sèrie. Sí, home, clar, pobret, de cop i volta es troba amb aquesta lleona, perquè és una lleona, la Belén, i sí, no, t'asseguro que li té moltes ganes, sí. Però ara començaràs a pillar més, perquè està la Belén, la nova noia del servei, que també li agrades i ara vol estar amb tu, i ta mare, la Concha Velasco, també vol que estiguis amb ella. I després també hi ha una trama on tu dius que demanes perdó a Cristina Olmedo per alguna cosa que li hauries fet i no s'ha desvetllat encara, això tampoc. És veritat. No ens pots avançar res. No es puc avançar res, l'únic és que em va saber greu, sí, això sí. Et va saber greu? Sí. Però podem dir que definitivament està morta Cristina Olmedo. Sí. Oh, sí, és que com veiem que la gent ressuscita darrerament amb certa facilitat... Després de l'últim capítol està bastant clar, crec. I tu creus que els guionistes tenen clar per què està tan tacada de sang Cristina Olmedo quan surt del riu? Perquè és una cosa que a nosaltres, de moment, ens sorprèn. Sí, no ha rebut cap tret i de cop i volta apareix tacadíssima de sang. Home, jo m'imagino perquè una mica de sang a l'aigua es deu repartir bastant, no ho sé. Però allà hi ha una sobredosi de tomàquet d'Orlando, no? No ho sé, és que clar, vosaltres aneu a fixar-vos en coses també. Clar, és que d'un cop no surt sang, i menys a la panxa. Però tu creus que els guionistes ho tenen clar? claríssim. De moment no hi ha cap incongruència. No. Home, aquesta de la sexy, perquè cau al riu, o sigui, amb un cop a la cara, a la galta, i de cop i volta surt tacada de sang tota la panxa. O sigui, que en teoria és d'un tret. Ara que ho penso és bastant exagerat, però ells segur que ho tenen clar, ells ho tenen tot controlat. No, que imagino que sí que ho tenen clar, però tampoc hem de descartar, com alguns guionistes han reconegut, que a mesura que va avançant la sèrie van improvisar una mica. Això també ho han reconegut alguns guionistes. I després, com a l'Internado, tenim alguns problemes, perquè els arxivos de l'Internado no coincideixen amb el que passa després. És humà, quan una sèrie comença a fer més temporades de les previstes, al final se te'n va una mica l'olla. No, i la veritat és que és un risc, com treballa Bambú, aquesta productora, però està molt bé, perquè en realitat anem molt a prop del que s'està escrivint i del que s'està emetent. Perquè anem com a molt un capítol i mig, 2 capítols i mig per avançat, i no és gaire. I llavors ells poden anar construint a partir del que veuen. A part, ells no paren de reescriure. Tu graves un capítol i de cop i volta, quan el veus, dius, però si aquesta escena anava abans i no sé què, no paren de reescriure. I, bueno, és un exercici que... tens poc temps per llegir i per memoritzar els guions. Sí, no hi ha gaire temps. I si veiéssim les preses falses, serien algunes també d'humor o no? Sí, evidentment. Aparentment és d'intriga, és de suspens, és un thriller, però imagino que els actors sou humans i també s'us escapa el riure de tant en tant. Sí, no, i tant. El que passa és que hi ha poc espai, he de dir que hi ha poc espai perquè t'equivoques i es vinga ràpid perquè és que és això, anem molt apretats de temps. Però bueno, sempre n'hi ha. Ara, el fet d'haver estat al teatre durant molt de temps, imagino que per tu és un gran avantatge. Al teatre no et pots equivocar mai. A la tele sí, però, esclar, si vens del teatre, tens més possibilitats de no fallar. Sí, en realitat diria al teatre et pots equivocar igual, el que passa és que has de tirar, has de continuar. I que no ho noti la gent. Exacte, a la tele pots tallen i ja està. Sí, bueno, és molt interessant realment perquè el teatre és un llenguatge, la televisió és el mateix, però és com aprendre un dialecte, d'alguna manera, no? Tu saps la llengua i aprens un dialecte perquè has de buscar noves maneres. Clar, la càmera t'agafa d'aquí, t'agafa primers plans que de cop i volta, si fas coses massa grans, són massa grans, no? Llavors, és molt interessant. Jo m'estic divertint molt amb això. Tu deies que també per tu és interessant acabar d'arrodonir, de polir, donar-li forma a un personatge que d'entrada sí que està definit, però que l'acabes creant tu també, una mica. Sí, home, bueno, la creació de qualsevol personatge és com un treball de molta gent, no? És el guionista que et proposa aquest personatge de ser així, el director que t'està veient en seqüència i tu que dius, jo crec que li puc aportar aquestes coses en aquest personatge perquè sigui d'aquesta manera. Però aquí, perdona, el Broc